Parlem de novel·la i concretament de novel·letes, d'una novel·leta que ens porta Emili Piera, Quan la Xina vingué a València. Emili, benvingut. Gràcies. Una novel·leta, però a més està molt ben editada i està com... fa ganes de llegir-la. Sí, és una... La paraula novel·let és francesa i l'expressió normalment en castellà o valencià és novel·la curta, no? I això és exactament Quan la Xina vingué a València, no? I què contes en Quan la Xina vingué a València? Pues parteix d'una espècie de xiste, però que no era un acudit, sinó que era real, no? Una anècdota molt simple, que és una gamberrada que li gastàrem a un grup d'estudiants de Madrid que es feren creure que els valencians veníem dels xinos. I en base pues, a que tenim arròs, tenim taronges, fem falles, som barrocs, etc. No? I s'ho cregueren. O sigui, que és una història real, comença per una història real. Comença per una excusa real, no? Però aquesta excusa real em va servir de base per una història completament inventada, no? És a dir, tots els personatges tal, són inventats, no? I el que hi ha de fons és una reflexió, diguem, ja sé que això sona una miqueta pedant, però és una certa reflexió sobre el que significa el fake, no? Se'n recordeu que quan feren en televisió la història aquella del follonero que contava que el 23F va ser un simulacre que tenia un director d'escena, aquell celebrat Josep Maria documental. Flotats i tal, no? I això cabrejà moltíssim als diaris de Madrid, encara no sé ben bé per què, però es cabrejà moltíssim, però en este cas és una cosa pareguda, no? Nosaltres farem igual es cabrejà perquè la veritat ofèn. Sí. Bueno, no era veritat perquè, òbviament, no era un muntatge teatral i, sobretot, òbviament, no el dirigia Josep Maria Flotats, no? Si no, hagués sigut millor. Claro. I així hi ha simulacres, invencions i coses que mos fan, mos consolen i mos deixen una miqueta més tranquils perquè el que hi ha al fons és la història. I la història oficial, és la major antologia del conte de terror que jo conec. O sigui, no conec antologies del conte de terror més espeluznants que la història, la que ensenyen en les escoles, la història real, la que ha passat. A les pobres criatures. Es tracta de la primera entrega de la col·lecció Novel·lets del Petit Editor, que ens havia oblidat esmentar, que és del Petit Editor, i que crec que és una manera immillorable. Per què et plantejares escriure aquesta novel·la curta? Jo vaig escriure la història, no? No sabia si seria un relat, una narració, una novel·la curta, una novel·la llarga. Realment no ho sabia, no? Em vaig posar a escriure i al final va eixir una cosa d'una extensió de novel·la curta. Jo a l'editor, a David Vidal, li vaig dir, mira, ha eixit una cosa que és l'equivalent a una novel·la curta. Jo no sé si t'interessa, però si t'interessa no ho dius. Diu, sí, passa-me-la, ja te diré. I així va ser com, perquè es veu que ell ja tenia en el cap la idea de fer una col·lecció de novel·la curta, que realment no és molt habitual, no? Jo crec que en valencià és la primera persona, el primer editor, que es planteja la possibilitat de fer una col·lecció de novel·la curta, no? A mi el que més m'agrada és que és molt pulp fiction, és molt novel·la de quiosc, no? L'aspecte, l'estil, la grossària, tot és un poquet de novel·leta de quiosc, no? I això, els que començarem a llegir en aquesta classe de literatura, mos causa una certa emoció, no? Doncs benvingudes les novel·les Pulp Fiction també a la literatura en valencià. Moltes gràcies. Emili Piera, Quan la Xina vingué a València, la primera entrega de la col·lecció Novel·lets del Petit Editor. Moltes gràcies de nou per haver estat aquí. Només voldria dir una coseta, i és que Nàdia Grau és l'autora de les il·lustracions. Que també s'ha de dir que moltes vegades ens oblidem dels il·lustradors. Exacte, i que a més són unes il·lustracions per al meu gust molt apropiades. Molt bé, Emili, moltes gràcies de nou. Gràcies. Retallem.